Aquest febrer us esperem en un taller de descoberta sensorial del cafè. Aquest taller descobrirem els tastos o els sabors bàsics, aprendrem a descobrir què és l'amarg, què és l'àcid, què és el dolç, què és el salat a través del cafè. I a part d'això, el cafè ens aportarà tot una segona gamma d'aromes i fragàncies. A través del cafè també podrem descobrir els orígens, els diferents processos i simplement el cafè és una excusa més per a aquella gent que té ganes de provar coses noves, de que cada dia el cafè que pren el sorprengui i entendre una mica més tota la feina que hi ha darrere d'aquest producte, les persones que estan darrere i poder valorar molt més i disfrutar molt més d'aquest producte. En aquestes 3 sessions farem una descoberta dels sabors bàsics i tot el que envolta la fragància, l'aroma, aprendrem a assaborir, aprendrem també a olorar i això ho farem gràcies a treballar amb cafès aràbica, cafès que venen d'un lloc d'un sol origen, que tenen tota una complexitat, són els cafès d'especialitat. Això ho descobrirem a la primera sessió. La segona sessió anirem més cap a la part de degustació. Aprendrem quines són les diferències entre un procés i l'altre, quina és la diferència entre un origen i l'altre i a la tercera sessió aprendrem a elaborar un cafè, primer distingir quin és un bon cafè d'un que no és tan bo i després aprendre a treure profit a casa. Si ets una persona curiosa que té ganes de descobrir el cafè, descobrir els nous sabors, experiències, noves reaccions del teu cos, t'esperem a Casa Elizalde a partir del febrer.